Des del 1927 es parlava de transformar l'Escola d'Arts i Indústries, que era a l'edifici de l'Ajuntament, i de la creació d'una biblioteca pública. El 1930, l'industrial surer Joan Miquel Avellí va comprar el terreny al carrer de la Tarongeta i el va cedir a l'Ajuntament. El 1932 es va posar la primera pedra d'un edifici projectat per l'arquitecte gironí Emili Blanch i Roig, 1897-1996. És un dels pocs exemples d'arquitectura racionalista conservada a les comarques gironines. Es va inaugurar l'any 1935 com a Escola d'Arts i Oficis i Escola d'Idiomes, i el 1938 va acollir la Biblioteca Pública. Després de la guerra, l'escola va anar reduint l'activitat i hi va quedar la biblioteca, fins a l'any 1967. Des del 1973 fins al 1984 s'hi va instal·lar l'Institut Baix Empordà, i del 1987 al 2014 va ser la seu del Museu del Suro. En aquests moments, l'Institut de Promoció Econòmica de Palafrugell i el Grup d'Arts Escèniques comparteixen l'edifici.